Però per a Tarragona Ràdio, Dani, enhorabona. Gràcies. Com has vist el partit, i no sé si li dones més importància a aquesta victòria a casa, per com ha anat en contra, sobretot a la segona meitat? Sí, com tu dius, jo crec que han estat dos parts molt diferenciades. Crec que, tot i les aturades de joc constants al primer temps, hem après de la lliçó del dia de Unionistes. Crec que l'equip ha fet una molt bona primera meitat, sempre que s'ha pogut jugar ho hem fet, hem tingut ocasions de gol, hem fet dos gols, un és el que ens han anul·lat una miqueta així, però bueno, al final és decisió de l'àrbitre que és el que mana, hem fet el gol de Jardí, hem tingut l'ocasió de Marc Fernández, que també era una ocasió bastant clara de gol, i hem controlat molt bé aquestes arribades d'ells. Al final Fonla ja ho vaig dir, és un equip molt incòmode, fa un joc directe, té gent amb molt de físic, fica molts homes a l'última línia i al final això defensar-lo és complicat. A la segona part ha canviat tot, és la realitat. Hem ficat a Pablo per intentar que tinguessin encara més continuïtat, l'Andy, el canvi per l'Ander una miqueta per la targeta, per no quedar-nos amb un jugador menys, i al final pensàvem que era una miqueta peça per peça, que també seria capaç de donar-nos joc per dintre, però hem començat a perdre totes les zones jugades, i quan jugues contra un equip que fa un joc directe com ells, disputes individuals, no guanyes les segones jugades, no guanyes els duels individuals, el més normal és que tinguis poc joc. El positiu, que sempre m'agrada fer-ho també, que Alberto Barma sembla que ha fet una aturada al descompte, una jugada de córner que ha jugat amb la frontal, però a nivell de joc hem defensat bé l'àrea, i bueno, són les últimes jornades, són partits molt tancats, la gent es juga molt, els jugadors també ho noten i compten per la victòria. Mario Rodríguez, que tot just havia sortit, minuts després has decidit canviar-lo, m'has dit que no és per problemes físics, perquè hem vist que anaves cap a ell i intentaves explicar, no sé si has hagut de rectificar alguna cosa sobre el terreny de joc, perquè què buscaves amb aquest canvi? Sí, bueno, ja quan ens donàvem compte que a nivell individual no érem capaços de guanyar totes aquestes jugades, al centre del camp hem decidit ficar una línia de 5, ficar un rombe al mig del camp, un 5-4-1, per tindre un home més per dins, i llavors la posició de carriler era o ficar Mario o fer el canvi per l'Iker que fes de central, que Pol agafés el carril, i és un canvi que ara mateix els he dit a tots. No parlo mai després dels partits, però a la vida m'han ensenyat que hi ha situacions excepcionals, t'has de comportar de manera excepcional. Li he demanat disculpes en el personal, però no com a entrenador. Al final jo sóc l'entrenador, he de mirar pel bé del grup, i la veritat que el nano amb actitud de Déu, és un nen que entrena molt bé, que només tinc paraules bones cap a ell, i estic segur que està fotut, perquè qualsevol jugador ho estaria, però en el fons sap que no és res personal sinó professional. Segona pregunta, Blau. Bon, mister, que m'ho necessita bé, ja més a mi, tres partits de turna que aquí havia fet el gol, que hi havia un partit que veiem que m'intentava amb Xus Junyas fins que vam acceptar l'alegria que aconseguim. Sí, bueno, Jaume, pues al final és que tenim molt bons jugadors a la part de dalt. Una vegada jugaran uns, tres partits jugaran uns altres, els volem tindre a tots ficats, cada partit demana una cosa diferent, i el que era evident que avui sabíem que era important aquesta finalització des de fora, potser és dels jugadors que millor tir lluny té, ja ho vam veure els últims dos partits, va fer un par i dos parades de Prieto la setmana passada, i avui en la centrada enverinada doncs, ha fet el gol, ha fet un bon partit amb pilotes, sense pilota la primera part millor, la segona una miqueta pitjor, però una miqueta en la línia general de l'equip. Aquesta temporada, veient partits així, treballs que ho dius tu, que els trobarem bastants. Quan és important és tu guanyar, tenir un partit gris i treure els tres punts en aquesta temporada? Bueno, és que crec que hem fet una segona part gris. La primera, tot i totes les aturades que hi han hagut, crec que hem estat molt bé. Al final buscàvem això amb tres migcampistes, controlar molt més el joc dividit, amb l'Alan una miqueta guanyar aquesta profunditat que perdíem sense jugar
amb un mitja punta o amb dos davanters, i bueno, la segona part, ho reconec, ha estat gris, hem començat a perdre el centre al mig del camp, hem perdut les segones jugades, i si hi ha molt joc dividit i les segones jugades són del rival, el rival t'ataca. El que hem fet a la segona part bé ha sigut defensar l'àrea. Rafa Larrañaga, Nàstic Digital, enhorabona, Dani. Volia preguntar pel mig del camp, perquè has optat per jugar amb Gorosti, Montalvo i amb Borja, i si es fixaven a la banqueta doncs no hi havia recanvi en aquella posició. No sé si heu pensat en l'estaf o en si l'estaf tècnic de pujar algun jugador de la Pobla en algun dels partits que tenen aquí a final de temporada per la les de dos casa? Bueno, és un risc que teníem, però també sabem que l'Andy en algunes situacions ha jugat de mig centre, el Collano va jugar diversos partits, teníem aquesta peça, era un risc que teníem, i l'Òscar, a veure si potser en 10 dies el recuperem, si nosaltres veiéssim que hi ha algun jugador de la Pobla que truca de veritat a la porta i que és millor, per exemple, que l'Andy al centre del camp el pujarien. Soc un defensor nat de la pedrera, de la cantera, però el que és cert que quan tu jugues tot, de tercera divisió a primera ref hi ha una diferència. Quan hem cregut convenient que vinguessin jugadors era perquè pensàvem que podien jugar, i en aquest cas pues, hem optat per jugadors del primer equip. ¿Te preocupa que el planteamiento de los rivales empiece a ser perder tiempo desde el primer minuto de partido? Porque ya lo vimos contra Unionistas, hoy lo hemos vuelto a ver incluso de manera más exagerada. ¿Crees que puede ser peligroso y que sobre todo los árbitros deben estar pendientes de esta táctica, ¿no?, que extralegal que están intentando los equipos aquí en Tarragona? Mira, Juanfran, en la vida rectificar es de sabios. Creo que el día de Unionistas no estuve del todo contento con mi rueda de prensa. Me quiero centrar 100% en mi equipo, desgastarme en eso. Al final también creo que es algo difícil de gestionar por parte de los árbitros. Cada equipo viene a hacer lo que cree, y al final nosotros lo que nos compite es intentar esas situaciones, solventarlas bien, como creo que hemos hecho aquí la primera parte. ¿Segunda pregunta? ¿Pablo? Bueno, Pablo Carlos Sánchez, la buena con la victoria. Quería preguntarte, bueno, hoy habéis optado el staff técnico por dejar a Pablo en el banquillo. Ha salido, parecía que primero Marc de 9, después ha habido un cambio y ha entrado Godoy, después a la mitad, al descanso ha entrado Pablo. ¿Cómo has valorado cada cambio de posición? Porque hemos visto hoy tres nueves distintos sobre el césped. Bueno, si en alguna situación del juego Marc ha estado de 9, era alguna acción puntual. Marc partía desde la izquierda, Jaume desde la derecha y Alan de 9, como te he dicho. Sabíamos que iba a haber ese juego dividido, que el día de Unionistas pensamos que podíamos aún estar mejor, y lo que queríamos era con esos tres centrocampistas, Marc y Jaume a pierna cambiada, meter gente por dentro, empezar a ganar esas segundas jugadas y compensar un poquito con eso, con la velocidad de Alan a nivel de profundidad. ¿Segunda